A aquestes alçades de la pel·lícula, tothom sap que l'Europa es va fundar a tocar de la Sagrada Família, i també és conegut que ja fa més de 100 anys que l'Europa té una més que estreta i llarga relació amb la Vila de Gràcia. Al llarg de la història, però, ens hem enfrontat en partit oficial contra 3 equips amb el nom de Gràcia. Les seves històries són una mica enrevessades, però intentarem explicar-ho de la millor manera de la mà de Xavier Vidal, membre del grup d'història Ramon Vergés. Al llarg de la història, l'Europa ha jugat contra 3 equips amb el nom de Gràcia. El 1924 va tenir lloc el primer precedent contra tots aquests equips anomenats Gràcia. Aquest duel va ser contra el Gràcia Futbol Club, una entitat que va resultar important en la història de l'Europa iniciada la dècada dels anys 30. Aquest Gràcia era producte de la fusió un any abans del Futbol Club Espanya i d'un equip molt petit que es deia Gràcia Esports Club. Aquest equip tenia el camp al carrer Balmes amb travessera de dalt i va existir gairebé durant tota la dècada dels 20 fins que el 1931 aquest Gràcia és el que es fusiona amb l'Europa per crear el Catalunya, que com tothom sap ja va tenir una vida efímera. Si d'aquella resultant, uns quants socis de l'Europa no van estar d'acord amb la fusió i van inscriure l'equip a la darrera categoria per mantenir-ne la continuïtat i no perdre l'essència, es pot dir que d'aquell Gràcia van néixer també els altres Gràcia del futur, tal com ens explica Vidal. Els socis del Gràcia Futbol Club funden una altra Gràcia, que és el Centre d'Esports Gràcia, i juguem la temporada 32-33. I una dada important és que aquest Gràcia juga al carrer Providència, al camp del carrer Providència en Pau Alsina. I després, a la mateixa temporada, juguem contra la Unió Esportiva Gràcia, que aquests són els socis descontents també del Catalunya que funden aquest equip. Aquests jugaven al camp del Guinardó, al camp dels quartels també del Guinardó. El Centre d'Esports Gràcia, el que recordeu que és important perquè juga al carrer Providència amb Pau Alsina, va voler aprofitar la llunyania de l'Europa per ser hegemònic a la vila. Clar, com que veuen que l'Europa està jugant a l'Avinguda Mariscal Jofre, és a dir, el que ara actualment és l'Avinguda dels 15, lluny de Gràcia, intenten erigir-se amb el club de la vila i ser els més importants. Aleshores es veu que, perquè es llegeix per la premsa, els menystenen a l'Europa i això fa que el club a l'Europa faci una nota pública dient que per més que digui el Gràcia que l'Europa no existeix o que ha desaparegut, que això no és així, que l'Europa existeix, que està jugant allà al barri dels 15 i que deixin de fer aquesta campanya perquè no val per res, perquè l'Europa encara existeix. I la veritat és que l'Europa després els va passar, va anar pujant esglaons i els Gràcia van acabar desapareixent. Buscar les pessigolles de l'Europa no li va sortir gens bé al centre d'esports, està clar. Però què va passar amb la Unió Esportiva? Va ser amb el Gràcia que hi vam jugar més partits, hi vam jugar un total de 12 partits, però sempre en categoria regional, mai va arribar a categoria nacional aquest Gràcia i va acabar desapareixent la temporada 67-68. Aquesta és la història dels duels del gracienc Europa contra clubs que s'han anomenat com la nostra estimada vila. Us preguntareu per què hem fet tanta insistència en que era important que el Centre d'Esports Gràcia jugava a Providència amb Pau Alsina. Doncs bé, en un atac de grandesa d'aquest club es va traslladar a jugar a l'estadi del Guinardó i l'Europa va veure llavors una autopista lliure per fer el canvi i ser ell l'equip que residiria a territori gracienc. La resta ja és pura història.